Benvolguts espectadors, benvinguts a Pineda de Mar, aquest primer festival Cinemar que celebrem a la nostra ciutat. Pineda de Mar esdevé una gran pantalla en aquests dies on volem que les arts escèniques, que els mitjans audiovisuals no només siguin entreteniment, sinó que esdevinguin font de coneixement, font de cultura, d'educació, de formació. I volem i tenim els objectius de que aquest festival sigui un espai de projecció, de divulgació i de difusió de totes aquelles obres cinematogràfiques. Volem també com a objectiu que els nous creadors, la gent que comença en aquestes arts i els professionals tinguin també un aparador immillorable en el nostre municipi. Espero que gaudiu moltíssim d'aquest festival, que gaudiu de Cinemar i que gaudiu de Pineda. Bé, Cinemar és un circuit, un festival i un congrés. Com a valor principal, el respecte a les persones, als grups, a les institucions. Els curtmetratges hauran de seguir les bases del concurs, això sí, per no ser exclosos, molt rigorosos amb les bases. Es poden presentar en diferents llengües. L'únic que demanem és que el dia del festival estiguin subtitulats en català, en anglès o en castellà. No és només una plataforma de projecció o un concurs de curtmetratges. El que volem és donar veu als artistes, als creadors, que aprofitin el congrés i que es posin els seus treballs. El públic és un públic interessant en tot allò del camp cinematogràfic, productors, realitzadors, guionistes, comunicadors, periodistes, totes aquelles persones que tinguin aquesta sensibilitat per a aquest magnífic món. El jurat, això sí, serà format per especialistes de diferents temàtiques, vinculats a la música, a l'art, a l'educació, als mitjans audiovisuals, a les ciències socials i a la cinematografia. Benvinguts. Abans de res, excusar la meva presència aquí a la presentació del festival i del congrés de Pineda de Mar. I res, només fer-vos 5 cèntims de com estem treballant de cara al congrés, que serà a finals de juny. Sobretot volem que sigui un congrés per a totes aquelles persones que vulguin aprendre i donar un salt més enllà del que és, diguéssim, el cinema. Seran des de tallers, conferències, ponències, volem que sigui un punt de trobada entre joves i professionals, sobretot per parlar de la situació actual del cinema, i per això hem dividit el congrés principalment en 5 àrees. Una seria un apartat de guió i desenvolupament de projecte. Aquí es poden fer, diguéssim, des de totes les fases del guió, com passar de la idea fins a acabar amb la producció. Serà un taller destinat a l'escriptura creativa, a la realització de dossiers, i sobretot tota aquesta part de quan tens un guió, com anar a trucar certes portes per a l'hora de financiar-lo. Després, una altra de les àrees que tocarem és internet i com utilitzar les redes socials en el cinema. Ja des d'un punt de vista del màrqueting i com poder explotar des que tinguis un curtmetratge o un llargmetratge a través de totes les redes socials, i a la vegada també com utilitzar el cinema interactiu, a través també de diversos tallers que es poden realitzar a través de la ficció, documental, tot el que engloba, diguéssim, aquestes noves generacions tecnològiques vinculades amb internet. Una altra àrea serà més tècnica, més de tallers específics, com de direcció cinematogràfica, tallers de càmera amb HD, il·luminació. Tot i això, tots aquests tallers, totes aquestes ponències són temàtiques generals, encara s'han d'acabar de profunditzar i sobretot especificar concretament quins seran els tipus de tallers, però sobretot era una mica perquè us fixeu en aquestes àrees. Hi haurà una altra àrea que serà, diguéssim, animació 3D i efectes especials, i una quarta àrea també molt important, que és la pedagogia i la didàctica del cinema, com s'està ensenyant el cinema, quins són els mecanismes que hi ha per acostar el cinema a les escoles de primària i de secundària, i com també s'està ensenyant a les universitats. També
quin és el futur que hi ha, tots aquests joves que comencen amb una gran il·lusió i després quina és la realitat que es troben. Doncs una mica, diguéssim, el Congrés vol girar amb aquestes 5 grans àrees, sabem que són molt àmplies, però el que s'intentarà és això, que siguin 3 dies de tallers, de conferències, de punt de trobada entre estudiants i professionals, i entre tots es pugui acabar trobant un punt en comú i d'aquí que puguin sortir diverses idees per seguir treballant. D'aquesta manera creiem que el Congrés pot ajudar a tota aquesta gent, ja, com he dit, professionals, estudiants, professors o inclús gent interessada en el mitjà, o sigui que mica en mica, a mesura que vagin passant els dies i les setmanes, ja us anirem concretant més detalladament quines seran aquestes àrees i els temes que es desenvoluparan. Doncs, moltes gràcies per escoltar-me i ens veiem més endavant. Cinemar, tal com s'ha explicat fins ara, és un festival que es basa en 3 grans eixos. El primer eix és el circuit cinematogràfic, un circuit que consisteix fonamentalment en aconseguir que el cinema torni al poble. Per què? Perquè fins ara s'han perdut en molts municipis, no tan sols de Pineda, sinó en molts municipis propers a nosaltres, han perdut aquestes projeccions que es feien de forma setmanal. Aquesta seria la primera part que volem aconseguir amb aquest festival. La segona part és aconseguir, d'una vegada per sempre, que tots els professionals del camp, en aquest cas cinematogràfic, puguin tenir un lloc de trobada on cada any, i més a més en un lloc com és Pineda de Mar, per explicar-se les seves idees, per explicar-se les seves experiències i per posar-se al dia amb un bon reciclatge. Aquesta part seria el que anomenem congrés. I com a tercera part ja ens queda el que és el concurs, que consisteix en que des de qualsevol lloc i qualsevol nació d'aquest nostre món se'ns pugui enviar, per ser valorat lògicament, un treball de curtmetratge en què, valorant la seva qualitat, pugui aconseguir un premi que serà el premi donat pel Festival de Cinemar.